Litotúria patrocina l'oratge. Estem davant d'una situació meteorològica que mai havia tingut a un mes d'abril. Estem parlant d'una setmana de rècord, de calor extrem. Ahir ja notarem, tinguerem les primeres notícies d'aquest embolsament d'aire càlid que avançant des del nord d'Àfrica va fer pujar i molt les temperatures diurnes. Tinguerem temperatures que tocaren, fins i tot superant els 35 graus en punts del centre i de l'interior. I això va ser la tònica de cara als pròxims dies, perquè aquest embolsament d'aire càlid avança de forma implacable des del nord d'Àfrica i fins i tot podem dir que no té fre. Arriba al nord de la península i afecta també zones del sud de França i també algun roble, alguna zona, algun punt del nord d'Itàlia, on també tindran temperatures rècord per a un mes d'abril. Així, durant tota la setmana anem a tindre temperatures altíssimes, però sobretot dissabte, si es confirma una lleugera entrada de vents de ponent, també es podrien disparar les temperatures en punts de la costa, perquè fins ara tenim eixe aire condicionat natural que suposa la mar, que està relativament fresqueta, i que en aportar-nos vent d'origen marítim fa que a la façana litoral no faça tanta calor. Però atenció, perquè això també tindrà la seva empremta en un futur immediat, perquè si tenim aquestes temperatures en la recta final del mes d'abril, de seguida acabarà calfant-se la mar. I recorden l'any passat que l'estiu va ser molt dur, també per la nit, perquè el vent d'origen marítim no refrescava, fins i tot aportava humitat, i es barrejaven les altes humitats amb altes temperatures nocturnes. Esperem que prompte canvie aquesta situació meteorològica. Esta nit han pujat les temperatures nocturnes, cada dia farà també més calor per la nit, de moment relativament fresquetes, les temperatures més altes en punts de la costa entre els 15 i els 17 o 18 graus que hem tingut en algun punt del litoral de la meitat sud de la comunitat. També hi ha hagut observatoris, poblacions de les comarques més centrals on les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15 graus i només en algun observatori del nord de l'interior, les zones més altes del nord de Castelló, nord de València, les temperatures han quedat un peliu, però només un peliu per davall dels 10 graus. Ui, lleugeres de roba, també hem eixit a fer el passeig per conèixer les condicions meteorològiques que tenim a primera hora del matí. El primer vídeo és d'Alcoi, a la capital d'Alcoià. Comencem centrant la nostra mirada al barranc del Cinc. Avui amb una temperatura que ha quedat al voltant de 15 graus la mínima, molt alta, pocs núvols al cel, la panoràmica segueix i veiem tot el perfil del Montcabrer. Mirem primer cap al nord, després cap a la zona del nord-est, fins i tot acabem mirant al sud i al sud-est, els contraforts de la Serra de la Serreta. Ara, d'ahir marxem a la comarca del Camp de Túria, a la Serra Calderona, on el dia també és clar, assolellat i caloroset. Les mínimes han baixat fins als 12 graus, les màximes de nou tocaran o sobrepassaran els 30 graus. Un dia de sol, de calor, també el que tenim a Bocairent, amb apenas algunes pinzellades de núvols alts com els últims dies, i temperatures marcant valors també pràcticament de ple estiu, res a veure amb les temperatures que haurien d'estar marcant els termòmetres ara l'última setmana del mes d'abril. En punts de la costa s'agraeix, es nota l'entrada de vents d'origen marítim, alcen una miqueta la mar i també afavoreixen la formació o la presència d'algunes boires d'advecció que podrien afectar bona part o algun punt del litoral de la meitat sud de la comunitat. I qualsevol situació meteorològica és bona per al nostre amic Paco Burguera. Gravava ahir este timelapse amb el pas de núvols d'altocúmuls sobre la ciutat de València, ben bonics, i després veiem com són núvols que no tenen consistència i acaben desfent-se. Avui, horatge marcat pel sol, per la calor, per les altes temperatures han pujat lleugerament les temperatures nocturnes, les temperatures diurnes al centre del dia. Tindrem temperatures potser una miqueta més baixes que les d'ahir, perquè ahir es va deixar sentir el vent del sud-oest a les comarques més centrals. Avui podem baixar una miqueta, mantenir les altes, però baixar una miqueta a les zones del centre interior i també quedaran una miqueta més baixes en punts de la costa. Però demà tornem a tindre baixes pressions relatives, vents del sud-oest que s'entraran a la zona centre de la península, una situació meteorològica també típica dels mesos d'estiu, baixes pressions relatives que fan que a partir de migdia mogui una miqueta de vent del sud-oest afectant les comarques més centrals i del sud de la comunitat. Junt a les altes pressions que estan situades al Mediterrani, donen consistència a la massa d'aire càlida que avança des del nord d'Àfrica i que afecta preferentment la meitat sud de la península Ibèrica, on distingim la isoterma de 20 graus, tot el sud de la península, l'est, i les zones més interiors de la comunitat valenciana, també zones del sud-est peninsular, com ara Almeria, Múrcia, es veuran afectades per aquest embolsament d'aire càlid que tindrà durada durant tota la setmana. Per tant,
Demà pugen les temperatures, fins i tot podien pujar lleugerament les nocturnes i tornen a pujar les diurnes. Temperatures que de nou a les zones on es deixa sentir el vent de lleveig, al centre del dia, a primera hora d'esprada, serà on més pujaran. Temperatures de 36-37 graus a les comarques més centrals de València o del nord d'Alacant i també a les zones més interiors del sud de València o del nord d'Alacant. Aquestes zones, moltíssima calor. Divendres, pocs canvis, sol, calma, estabilitat, amb algunes pinzellades de núvols alts i tanta calor com demà dijous. I atenció, perquè dissabte, si es complixen les previsions, el que marquen alguns mapes, bufaria una miqueta de vent de ponent i es dispararien les temperatures també en punts de la costa, per tornar a baixar de cara a diumenge. Sembla que a partir de diumenge tindrien temperatures altes, però una miqueta més baixetes, més normaletes, en tornar a bufar el vent d'origen marítim.